Al senyor Torrecillas li volem preguntar perquè hi ha una certa inquietud en el poble, entre els blanencs, pel tema de les càmeres aquestes que s'han instal·lat pel poble. Nosaltres entenem que són càmeres de trànsit. Si és així, ens agradaria que ens donés la garantia de que aquestes càmeres compleixen la normativa legal i que realment estan per vigilar el trànsit i no per envair la privacitat dels blanencs. I també ens agradaria saber com està el tema de la recepció de la ja famosa plaça de Mas Florit. Plaça de Mas Florit, ha dit. Bé. Joan Sameren. Sí, en tot cas, bueno, primer faré unes repreguntes perquè ho tinguem tots fresc i després entrarem al tema de la televisió. Seguim esperant les seves respostes a les preguntes fetes per escrit, aquestes, a més fetes aquí, sobre el tema del pàrquing dels Pins i l'hora gratuïta del Saba. Algun dia ens arribarà. Però últimament s'han afegit les sol·licituds de còpia del contracte de la carpa situada durant la festa major al barri del Plantera, l'informe sobre el cost i les persones que van anar a la Fira de Fitur, no crec jo que sigui tan difícil, tanta gent hi va anar-hi, no sé, igual és que hi van anar-hi 3 o 4 autocars, però no crec, I un informe sobre el grau de compliment i el pagament que ha efectuat l'empresa que ha gestionat els quioscos del Passeig de Marc. I dit això, entrem en el tema de la televisió. A veure, nosaltres no veiem exactament, encara que podem coincidir amb algunes de les coses que ha dit la Conxita, no veiem exactament la pel·lícula d'aquesta forma. Recordareu que el juliol del 2009 nosaltres vàrem penjar unes pancartes en un espai que utilitzem durant la festa major on allà reclamàvem que la televisió corria perill. Corria perill. Des de llavors hem donat totes les bones... hem acceptat totes les bones intencions. Se'ns ha dit ara no, ara sí, ara fem això, ara hem demanat l'altre i hem anat, bueno, amb una espècie de contenció, hem anat avançant. Allò, fes una proposta, ara fes una concentració, ara tira cap enrere, a veure si són capaços de solucionar el problema. Però bé, jo i els meus companys hem arribat a la conclusió de que no hi ha ganes. No hi ha ganes d'arribar a solucionar aquest problema. I quan no hi ha ganes de solucionar un problema, sabeu quina és la conclusió? No es soluciona el problema. Per tant, ara llegiré una miqueta les coses que tinc escrites, per no perdre-me res del que tinc escrit. Hem arribat al final d'aquest tema, perquè al final del tema, el primer assalt va ser fa uns mesos, i llavors ens van dir, no, el dia 1 de novembre. Bé, estem a 25 d'octubre, ens queden uns dies, poquets, perquè teòricament, i dic teòricament, perdem la concessió. Dia 1 de novembre. Per tant, hem arribat al final d'aquest tema i els resultats és els que ens temíem. No tindrem TV digital pública a Blanes i comarca. De moment, no n'hi haurà. Vostè, senyor alcalde, sempre el trobem immers en les pífies més importants del nostre poble, com per exemple l'eliminació del Teatre del Solà situat entre la Plantera i el racó d'Emportes. Llavors, com a regidor de Cultura, i avui, com a alcalde, assistim a la pèrdua de la televisió. I sempre menyspreant els ciutadans i ciutadanes de Blanes, que amb les seves signatures li demanen tot el contrari del que vostè fa. Recordem-ho. Hi ha entitats i hi ha signatures. I van parar de recollir signatures precisament perquè hi va haver-hi un gest. I nosaltres vam dir, ens el creiem aquest gest. I vam deixar de recollir signatures. Si no, vés a saber quantes en tindríem avui. No s'hi val donar les culpes a la Generalitat. Això ja li he sentit algunes vegades al senyor alcalde i probablement avui m'ho torni a dir. La Generalitat, equivocadament o no equivocadament, decideix, juntament amb l'estat espanyol, de canviar un sistema.
per guanyar qualitat, per guanyar qualitat. Les culpes són de vostès, que mai han cregut necessari mantenir aquest servei d'informació democràtica per a Blanes. A l'última reunió del Consorci va quedar molt clar quina era la posició del senyor alcalde, no fer res per solucionar la seva posta en marxa. I això ho diem convençuts. Convençuts. Perquè hi ha hagut moltes propostes sobre la taula i a la primera que els de Lloret es van despenjar, home, la veritat, Conxita, que et sorprengués la postura de Lloret, doncs no sé, a mi no em va sorprendre. La postura de Lloret és molt clara. Convergència i Unió és l'amo i senyor de la televisió privada que existeix a Lloret. Només surt Convergència i Unió. Vostès creuen que lluitaran contra el privilegi de sortir amb una tele privada que tenen allà, Convergència i Unió? Home, efectivament no ho faran. Perquè cada vegada que surt algú de nosaltres a la televisió i diu no sé què, algú pensa que potser tenim raó. Quan surt el senyor Crespo i fa el seu programa íntegre i explica la seva postura, no hi ha dret a parlar contra el senyor Crespo. No hi ha dret. És una televisió privada i no ho permet. Perquè és els seus amics. Me sembla que fins i tot és militant de Convergència i Unió. Me sembla, El senyor alcalde diu, no va voler acceptar el pressupost, molt més barat que existeix a la casa, preparat pels tècnics de mitjans i consultat el senyor interventor. Vostè va buscar un pressupost que li servís d'excusa... Un moment, que algú s'ha caigut. Em sembla que ja m'ha passat dues vegades que quan parlo algú s'acau, vull dir que no voldria ser tan contundent amb aquest tema, Però bueno, els pressupostos que li servís d'excusa per poder rentar-se la cara davant la població. Però això no serà possible, senyor alcalde, perquè nosaltres ens encarregarem d'explicar la realitat. En tot cas, la nostra realitat, però l'explicarem. No va voler que es pogués emetre la carta d'ajust. Conxita, ho teníem clar. Posant la carta d'ajust guanyàvem tot el temps del món per poder seguir treballant possibilitats. I si al final no hi havia la possibilitat, doncs escolta'm, atxapa. Però és que aquest senyor no va voler que es poséssim la carta d'ajust perquè, clar, com que ja va dir el pressupost fora, no va voler doncs, que es pogués emetre la carta d'ajust i així poder seguir treballant les possibilitats reals que existeixen. Els ajuntaments de Lloret i Tossa van manifestar el seu desig de no abandonar el Consorci. És veritat? Van dir no posarem ni un duro, però no volem abandonar el Consorci. Bueno. Fins i tot Tossa va manifestar la seva intenció d'estudiar aportacions econòmiques per l'any 2011. Bé, era un pas. Estem fent una despesa de 180.000 euros del pla FEOS. L'estem fent. Avui era casual, Avui me sembla que començaven a instal·lar el pla i el senyor alcalde estava explicant que farem una televisió d'internet. Bé, que no sabem per què servirà la instal·lació, al final, aquests 180.000 euros que avui ens estem gastant. En tot cas, per una televisió d'internet no era necessària aquesta despesa. Però és més, la televisió d'internet, qui la veurà, senyor alcalde? Qui la veurà? Els avis de 70, 80 anys, aquests no la veuran. És impossible. Però és que fins i tot alguns de 50 tampoc la veuran. Vostè, senyor Trias, passarà a la història per haver finiquitat la televisió. Cadascú passa a la història per alguna cosa, vostè per aquesta. I alguna cosa més, segurament. Volem deixar molt clara la nostra voluntat. Que no hi hagi dubtes sobre la nostra voluntat. Aquesta, sense cap mena de dubte, serà la de seguir treballant per no perdre la llicència. Amb això podríem estar una miqueta d'acord amb la Conxita. Hem de seguir lluitant perquè aquesta llicència no l'ocupi ningú. No l'ocupi ningú. I per què? Home, per poder-la posar en marxa tan punt entrem a governar aquest Ajuntament. El dia que nosaltres entrem a governar aquest Ajuntament,
posarem en marxa aquesta televisió. Sí, gràcies, bona nit. Bé, la meva intervenció només és per un tema de seguretat. El Passeig de Mar té 15 accessos, més aquest que hi ha davant del carrer Ample, que és el més ample que hi ha. I el dia del mercat, la majoria d'aquests accessos estan bloquejats per furgonetes de la mateixa gent del mercat, o bé per turismes de conductors incívics que aprofiten i deixen també els cotxes en els accessos. També es troba la gent que vol accedir al mercat que és impossible. Jo he fet la prova, avui he fet la prova, i m'he trobat amb 3 accessos que m'ha sigut totalment impossible. He tingut que accedir a través del que són les carpes dels bars, a través de les taules i cadires. Bé, a veure, aquí l'únic que demanem és fer 2 pregs. Primer, que la policia pressioni més aquests conductors incívics que deixen els cotxes perquè aprofiten, venen aquí, aprofiten i diuen, mira, tinc aquí que no me diran res, darrere de les furgonetes, que ho he vist, deixen el cotxe, van a comprar i se'n van tranquil·lament. Aquest seria un prec, que la policia pressionés més amb aquests conductors incívics i després que es notifiqués als titulars de les parades que deixen les furgonetes que no les deixin en els accessos. Sé que hi ha un decret que aquest decret diu que els cotxes o les furgonetes tenen que ser darrere de les parades. Només és això. I per acabar, Celes, només recordar-te el pàrquing de bicicletes de la plaça dels Dies Feiners que encara no s'ha col·locat. Gràcies. Sí, un altre prec, també per en Celestino, suposo que deu ser per tu. Seria bo que miressis què passa amb l'enllumenat de Montferran. Allà ens trobem dia sí dia no que hi ha carrers que no tenen llum. I això que ara fa bon temps, jo suposo que ara vingui l'hivern i amb pluges i tal serà pitjor. Per tant, m'agradaria, sisplau, al nostre grup ens agradaria que miressis què passa amb l'enllumenat a Montferran. Moltes gràcies. Moltes gràcies. El meu és un prec dirigit al regidor que és responsable d'organitzar els dies que hi ha eleccions en el nostre municipi, les seccions i les meses electorals, per demanar-li que ara que encara tenim un mes de temps fins al dia 28 de novembre, que celebraran les eleccions al Parlament de Catalunya, que informi, per favor, de forma exhaustiva a tota la ciutadania que d'una forma o d'una altra patirà algun canvi en el lloc de votació que fins ara utilitzava per anar a exercir el seu dret com a ciutadà. Què vull dir amb això? Que hi ha, pel que tenim, per la informació que hem obtingut, sabem que hi ha algun barri que tot ell canviarà d'ubicació per anar a votar, concretament Mas Florit, que en lloc de votar al centre juvenil haurà de desplaçar-se, atravessar la carretera i desplaçar-se a l'escola Mossèn Joan Batlle de Calaguidó, i és bo informar amb temps perquè, sobretot, les persones grans que fan un esforç de desplaçament per anar a dipositar el seu vot sàpiguen directament on han d'anar a dirigir-se i que utilitzeu tots els instruments que teniu a l'abast, des de cartes personalitzades als barris que estan afectats a utilitzar la ràdio que tenim, la televisió en fi, en aquests moments no pot donar aquest servei, però tot allò que estigui disponible per assegurar-nos que tothom sàpiga exactament on ha d'anar a votar.